passa? Com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem. Avui estem a Port d'Estorrent. Allà baix, hem sortit. Allà. I no anava a gravar un vídeo, però ja he començat a caminar, de fet, i dic, calla, i aquí vas? Per què no te'ls emportes, aquesta gent? Ui, perdó, que us he posat el dit a davant. I això, doncs, que si voleu venir amb mi, em podeu acompanyar a explorar una miqueta més Eivissa, que veig que aquests vídeos són interessants, o bueno, com a mínim tenen algun contingut una miqueta més, no sé, turístic, digue-n'hi si vols. I ens n'aneu a veure una pedrera que hi ha per aquí a prop, bastant a prop, de fet, aquí darrere, en principi, podrem trobar una excavació de l'època en la que treien pedra. I la gent s'hi fa fotos de postureo. Anem a veure si és tan maco com sembla o no. Massa fàcil, literalment massa fàcil. No sé, 10 minuts de caminar o així i hem arribat aquí. No sé, tornem, no? Serà això el vlog més curt de la història, vols dir? Estem davant del vlog més curt de la història. Sort que no he conduït per venir fins aquí perquè està una miqueta lluny de la meva vivenda habitual dels últims dies. Està guai, si vens a la platja i aprofites el dia i passes per aquí, està guai. Però només venir aquí per veure aquest foradet, doncs no sé si val la pena, la veritat. Ara ja veig allà els comentaris. Segur que, no ho sé, mira, el Roger o el David, i la meva mare em trucarà. Què fas tan vermell? Que t'estàs cremant? És que ja he començat a treballar a la platja. Avui és dia 2 d'abril, pot ser? A veure, mirem-ho. Sí, efectivament, 2 d'abril, Setmana Santa, hem obert el servei de platja i ja començo a treballar. No sé si això significa menys vlogs, més vlogs, o què, ja ho veurem. Anirem veient a mida que passin els dies. Tot això és per omplir, perquè em fa vergonya penjar un vídeo d'1 minut i no he portat el dron. Quina por, mira que bonic. Una mica de por les alçades aquestes. Hi ha gent que no li té por, jo sí. I res, això, de moment estem treballant 6 hores, vol dir que els dies són tranquil·líssims, perquè es passa en un moment, no és gens avorrit. I mica en mica doncs anirem ampliant jornada, però això, de moment, 6 horetes d'estar a la platja amb els companys, i la gent encara no es banya massa, l'aigua està molt freda, llavors poques picades de meduses tenim i pocs rescats hi haurà ara mateix. Bueno, no, mai diguis això. A veure, busquem alguna de fusta per tocar. Això, que tornem cap al lloc on veníem. Vols que t'ensenyi el que veig al meu dia a dia, el que he vist avui? Va, ara t'ho ensenyo. Tornem cap a la platja, cap a Port d'Estorrent, que està al costat de Sant Antoni, allò d'allà. Això blanc d'aquí és Sant Antoni. I de fet, anem a fer un zoom, perquè si no has vist el vídeo de la capelleta, l'has de veure. Et diria, te'l deixo aquí, però després em farà pal posar l'etiqueta, perquè ja sé, ja em conec que sóc així. Però mira, tampoc és que tingui jo un gran zoom, ni un gran pols, però
Ai, a veure si enfoca. No enfoca. Bueno, això és la bahia de Sant Antoni, això d'aquí. I per què es veu tan pixelat? No sé per què passa això, eh? I aquí dalt, allà, aquí, tenim la capelleta. Tenim la capelleta, aquella que hi vam pujar fa uns dies i que pots veure al blog que està aquí en el meu canal. Aquí baix fas clic on hi diu Marc Vázquez, subscriure-se, importantíssim, i ja està. Va, prou de xapa, anem a caminar aquests 10 minutets i ara t'ensenyo la meva oficina. Jo penso que Mart deu ser així, no? Tu què creus? No sé si es veu massa bé o si s'aprecia, però són cràters, això, extraterrestres. Tots els aliens per aquí saltant. Ui, què passa? Què passa, bro? Se me'n va la castanya, eh? Perdó. Doncs aquesta és la platgeta, eh? Allà hi ha la caseta. Allà. I ja està, és un lloc tranquil·líssim. I ja està. Aquesta és l'oficina. No hi pujarem perquè hi ha una parelleta i els molestarem. Però bueno, ja ho has vist, no? Està prou bé. Deixem estar el blog aquí. Moltes gràcies per haver-lo vist. Si has arribat fins al final, felicitats, campeón o campeona. I res, ens veiem un altre dia. Adéu-siau.